Hola. Autodeterminació, amnistia i lluites compartides amb els germans espanyols fraternals era el programa electoral compartit de les tres potes del Sindicat de la Rendició, Esquerra Republicana, Convergents i la CUP, en les seves eleccions, les eleccions dels espanyols del 2019. No va anar massa bé, excepte per les butxaques de Gabriel Rufián i Laura Borràs, tot ha sigut una pendent avall de dignitat i pèrdua de discurs de l'independentisme, escalfant el cul a Madrid. Però aquest programa electoral basat en un fum psicodèlic serà el que ens intentaran fer empassar en les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Autodeterminació, com si el 1 d'octubre no hagués existit. Amnistia, com si Vox, Ciudadanos, el PP o el PSOE estiguessin preparats o volguessin tirar per terra tota la farsa de judici que ha tancat a la presó els presos polítics catalans i no els hi servissin per res. I lluites compartides amb gent que està absolutament d'acord amb aquesta farsa, que està absolutament d'acord amb un estat espanyol cada vegada més dictatorial, com som la gent dels comuns o del PSC. No és que la partitocràcia catalana, no és que el sindicat de la rendició, que l'administració colonial no entengui tot això. Simplement s'han quedat sense projecte, no tenen idees, ja no tenen cap mena de vergonya en intentar vendre una cosa, un programa electoral, unes idees que cap independentista amb 2 dits de seny serà capaç de comprar. Per això els independentistes de veritat, els independentistes seriosos i coherents, estem obligats a presentar batalla electoral i anar al Parlament de Catalunya a borrar el somriure de la cara aquesta partitocràcia catalana que ha lluitat contra la independència, que ha fet impossible la independència, per fer-la nosaltres possible i fer honor al 1 d'octubre i a la democràcia en aquest país.